Hola, bon dia. Quan una separació és traumàtica, sovint el jutge determina un règim de visites als fills menors per assegurar la seva protecció. Perquè es puguin fer en llocs neutrals i en presència de personal qualificat, hi ha els punts de trobada, un servei gratuït de la Generalitat. Al Camp de Tarragona només n'hi ha un, el de Reus, que ja fa anys que està al límit de la seva capacitat. Ara, finalment, se n'obrirà un altre a Tarragona. Ho volem sentir. Tenim problemes per escoltar aquesta informació, passem a la següent i intentarem recuperar-la. Aquesta tarda començarà el trasllat de la delegació de l'Agència Tributària de Catalunya a la tercera planta de l'Escola Oficial d'Idiomes. Dilluns ja estarà oberta al públic. Alumnes i professors de la EOI no hi estan d'acord i recorreran als tribunals. L'edifici Vapor, que és aquest on estem ara, sigui tot escola EOI.